Bona tarda a tots i totes. Des de que tenim representació en aquesta cambra, des del 2012, si hi ha hagut una qüestió que aquest grup ha volgut treballar, aquest subgrup parlamentari, en altres temps grup parlamentari, ha estat la caracterització del model de salut. Quan parlem del model de salut, ens estem referint al model de salut públic. I quan hem anat a caracteritzar el mateix del que hem parlat, i estem parlant, insistim, del sistema català públic de salut, és que ens trobàvem davant d'un model d'absoluta confusió. La millor manera de poder intentar conèixer el nostre sistema sanitari públic és aquest, veure què és de confusió. I de confusió per què? De confusió perquè tenim, per una banda, que les empreses privades, empreses sanitàries privades, entren a gestionar allò que és públic. Per una altra banda, que els serveis públics es puguin gestionar a espais privats. I en tercer lloc, que hi hagi empreses sanitàries privades que fan negoci privat, per tant, atenció sanitària privada, a espais públics. Aquesta és la nostra realitat del sistema sanitari i com a gairebé excepció, encara que seria aproximadament una tercera part, una realitat per la qual simplement, aproximadament una tercera part, hi ha gestió pública en espais públics per sanitat pública. Això és el sistema de salut, per cert, que s'ha construït amb el suport dels que vostès, o més ben dit, dels que estan a aquest altre costat. Ara mateix no hi ha ningú de la CUP Crida Constituent en aquesta part de l'hemicicle i, per tant, que vostès no ho han qüestionat. Ningú. Ningú significa des de la transició, quan ja vam tenir un conseller de salut d'una determinada adscripció política i encara no havien tingut ni eleccions al Parlament de Catalunya, fins als darrers dies. El model no s'està qüestionant per la resta de partits polítics. Nosaltres sí que l'hem qüestionat, sempre. I hem dit que la nostra aposta era per una sanitat de gestió i de provisió 100% pública. 100%, la gestió i la provisió. Tinguéssim una titularitat que tingués aquestes dues altres característiques. Doncs mirin, el que hem viscut els darrers dos mesos és un element més de com s'ha desenvolupat aquesta confusió. I ho explicarem. La consellera de Salut, i ens sap greu referir-la sense la seva presència, però és que pensem que hauria d'estar present en el debat d'aquest decret, i ho tornem a dir, ens sap greu, perquè seria de rebut que ja hi fos, i seria rebut que nosaltres no féssim referència, però és una obligació política, perquè són afirmacions personals seves. En una comissió, més ben dit, a la comissió en la qual feia compareixença, ens va afirmar a pregunta d'aquest grup. Podem afirmar que en l'actual moment ja no hi ha sanitat privada. Fins a quin punt vostès, i ara parlo del govern i de manera molt especial de la Conselleria de Salut, generen absolutament confusió de què és el sistema sanitari català quan han arribat a afirmar això, que es podia parlar que no hi havia sanitat privada. A pregunta d'aquest subgrup, i si algú requereix, evidentment, el visionat, pot anar als mitjans telemàtics dels que disposa aquesta cambra. Mirin, una cosa és que vostès, en un moment determinat, doncs, a través, per cert, d'una mera resolució, una resolució, doncs, decideixin que pot haver-hi una mera disposició de recursos de la sanitat privada, una disposició, possibilitat de disposar. Això és una realitat. I una altra realitat és que es pogués donar una nacionalització dels recursos sanitaris. No té res a veure. No estem parlant de coses que guardin relació. Fonamentalment, perquè vostès no s'han plantejat, i ara parlo del govern i parlo de la Conselleria de Salut, del Departament, perdó, de Salut, anar a controlar les decisions estratègiques i els mitjans de la sanitat privada, en cap moment. Ni ho han fet, ni ho estan fent, ni ho voldran fer pel que ha estat l'experiència que hem tingut els darrers dos mesos. Perquè si en aquest context, en tot el que hem patit i estem patint, no s'han arribat a plantejar fer-se amb la gestió de tots els recursos sanitaris per posar-los a disposició de tothom de la mateixa manera, ens dona la sensació que no ho viurem mai de la seva mà. O com a mínim, si el que determina les polítiques sanitàries són els dos grups parlamentaris que a dia d'avui donen suport al govern. En aquest sentit, també, si volem posar un altre exemple, si realment
vostès estan gestionant els recursos sanitaris privats i en aquella disposició que els feia referència, en aquella resolució, també es parlava de laboratoris privats, hauran de respondre de per què hi ha hagut laboratoris privats que han determinat a qui feien proves i a qui no feien proves i a quin preu feien les proves. Nosaltres ens estimem més que tinguin un exercici d'honestedat absoluta i que traslladin no, nosaltres no ho estem gestionant això, no els estem controlant els recursos, no els volem controlar els recursos o, i per nosaltres no és una explicació, no tenim mecanisme per controlar-li aquests recursos. Nosaltres, si ho necessiten, els establim quin és el mecanisme a través del qual es pot fer. Els donaríem resposta. També, i el que significa aquest decret 12, després parlarem del 13, fonamental entendre que el que han vingut a fer és mantenir el negoci de les empreses sanitàries privades. Això és essencialment el que significa aquest decret. Mirin, alguns diputats i diputades que m'han precedit ja els hi han traslladat, però ens sembla tan greu que ens hem de tornar a referir. El que significa article 2.3. No ho diu la CUP en una intervenció al Faristol, ho diu l'article 2.3, garantir la facturació de febrer del 2020. No ho diem nosaltres, no ho interpretem. Es suspèn la forma que es tenia fins ara i després es passa a garantir la facturació de febrer del 2020. També pel que fa a tot el que guarda relació amb la Covid-19. El que vostès estableixen, i ho diem amb el màxim respecte, és un autèntic catàleg de barbaritats. Serveis sanitaris i preus. Com si això fos un catàleg on mires i pots observar quan t'hauran de pagar, o més ben dit, quan haurem de pagar. 43.400 euros per alta a les UCIs, o més ben dit, 43.400 euros per altes en estades derivades de la Covid-19 a UCIs. Mirin, certament en una situació de normalitat podria ser 2 o 3 setmanes la mitjana d'UCIs, però la mitjana que s'està donant ara és entre 7 i 10 dies, una cosa ben diferent. I per tant, si estem en aquesta realitat, doncs segurament ens mourien en un marge de 6.000 euros dia. 6.000 euros dia. L'únic que els demanem és que facin l'exercici de veure què ha pagat Nafarroa, Comunitat Autònoma de Navarra, que està pagant pel mateix servei. Ja tenen la resposta, 24.000 euros. Però per nosaltres hi ha una diferència entre el preu i el cost. Fins ara estem parlant de preu, però allò determinant és el cost, quan realment val això. I si van a veure quan van realment això, no parlarien ni de 43.400 euros ni de 24.000 euros. Parlarien d'una quantitat molt inferior. I si volem posar un altre exemple, perquè vegin també del que estem parlant. El mateix mal anomenat, que hem fet nosaltres, catàleg, en relació a la Covid-19, prova PCR. Prova PCR, 93 euros. Vagin a la investigació pública catalana, que per cert, més de 100 investigadors i investigadores s'han ofert per col·laborar i encara estan esperant resposta, i pregunti-los quan val aquestes proves PCR. Saben què els contestaran? Els contestaran que van dels 10 euros als 26,55. Els de menys qualitat o menys anàlisis i els de més anàlisis. 26,55. Estem parlant que fins a 93 euros hi ha 66,45. Ara, si volen, després em contesten que la logística, el transport, l'efectivitat de la mà d'obra en la realització de la prova PCR, no. Els estan vostès generant un marge de benefici empresarial a les empreses sanitàries difícilment conegut en els darrers anys. I per últim, estàvem parlant del que forma part del Siscat, però si algú tingués un cert dubte del que no forma part del Siscat, el que diu el decret 12, 2020, és mateixes tarifes per la Covid-19, que hem fet referència abans, hem posat dos únics exemples, hi ha molts d'altres, és més un 4%. I si algú vol qüestionar si estan guanyant massa, faran una auditoria, que és una autoauditoria. Els mateixos s'auditoran sobre els costos i els preus que estan fent utilitzar a fi i efecte del que guarda relació amb la Covid-19. Quan vam llegir l'auditoria vam pensar molt en el conseller Buch i la major auditoria de la història dels Mossos d'Esquadra, que encara l'estem esperant, ens imaginem que serà una auditoria força semblant en quant a característiques, finalitats i objectius. I per acabar, també s'ha fet referència per algun altre diputat o diputada. Article 2UC del decret 12-2020.
expressament regulen que aquelles empreses que tinguin ERTO, la part pública o de servei públic que prestaven, haurà de ser suspesa. Únicament faltaria que no treballessin, no prestessin servei i cobressin. Però el problema no és aquest. El problema és que ens han afirmat per activa i per passiva que no hi hauria cap ERTO, per tant, perquè estan regulant això. I el problema, en el fons, tampoc no és ben bé aquest, és un altre molt més profund. Com vostès expressament no han prohibit els ERTOs per qualsevol que presti mínim servei a la sanitat pública catalana? Prohibir-los per una banda i a la vegada també avançar que si algú els presenta i vol anar a col·lisió de drets, evidentment recuperarem la gestió del servei i evidentment posarem aquests recursos en l'actual etapa, en l'actual moment, a total disposició de la sanitat pública catalana, que és l'única, a més, que ens garanteix criteri d'equitat a la majoria de catalans i catalanes. Hi ha alguns catalans i catalanes que no s'hi garanteix, però com a mínim sí a la majoria. Mirin, en tot això els hem insistit que no era un tema de costos, que era un tema, o més ben dit, que no era de preus, que era de costos, però volem també insistir-li en una altra idea. Per nosaltres és un tema de model absolut i no volem mai que es puguin barrejar beneficis empresarials amb criteris de salut. De vegades, quan llegim, és macabre. Tant per una alta. La sanitat no pot funcionar així. I per cert, que ningú especuli. Des de la CUP Crida Constituent no estem qüestionant ni per un segon, ni per un segon, la professionalitat dels treballadors i les treballadores del sistema de salut, ni el de la pública ni el de la privada. Però igual que no qüestionem aquests professionals, qüestionem absolutament a les empreses que donen el servei. Però no perquè siguin dolentes, sinó perquè són empreses. I la seva finalitat no és prestar un servei públic, sinó que la seva finalitat és el benefici empresarial. Mirin, no ens dona temps a pronunciar-nos sobre el canvi de competències, però no entenem que sigui una qüestió fonamental, ja en santat d'àmbit, i volem acabar amb una única qüestió, la de l'incasol. Estem ja al decret 13. No caldrà publicitar la posada a la venda, això és el que diu. Nosaltres no direm d'altres coses que s'han dit aquí, però això és el que diu aquest decret i, evidentment, també per això nosaltres votarem en contra. I la darrera idea, no és tant amb qui coincidiran votant avui, sinó amb qui coincidiran defensant model avui. Això és el que determinem.